Què tal, com aneu? Nova edició de l'ADN a Diari Andorra Televisió. Ja sabeu que si us agrada aquest programa, aquest espai que s'emet a Diari Andorra Televisió, heu de seguir una premissa i ajudar-nos i deixar-nos seguir volant sota el radar, que és la premissa perquè seguim mostrant aquesta bona salut en aquestes converses que tenim aquí. Jo sempre us proposo de passejar per la història d'una persona que crec que és interessant, que té a veure amb el país i que sovint, doncs, francament, el criteri per escollir-la és que em vingui de gust conversar amb ella. I la persona que m'acompanya, doncs, me'n ve molt de gust conversar amb ella per molts motius. Perquè el conec de fa un munt d'anys, el conec des de, pràcticament des que era un bebè, i després perquè la seva història és atractiva, té una història molt interessant en relació a un dels materials que més m'ha fet consumir contingut durant tota la meva vida, que és el futbol. Ildefons Lima, què tal? Hola, bona. Bones. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Aquí, doncs, a gaudir d'una altra entrevista que durant aquests anys me n'has fet unes quantes. T'he fet unes quantes entrevistes, però ara jo crec que fa dies que no te'n faig cap. Sí, el que passa que com ara ens veiem molt, molt sovint, potser aquest fet de parlar més sovint no fa falta que la necessitat de parlar que teníem abans. Per què conec jo l'Ildefons Lima? Doncs mira, casualitats de la vida. Jo jugava a futbol amb el seu germà quan érem molt jovenets, els dos. El seu germà va acabar sent futbolista, jo no. Vaig quedar-me molt lluny, bàsicament doncs, perquè ell era bo i jo no. Però jugàvem junts una època molt tendra. Teníem, doncs, el teu germà és una mica més jove que jo, devíem tenir 11 o 12 anys, jo penso, i jo et recordo, sempre t'ho explico això, eh? Sí. Em repeteixo més que l'all, però... Les iaies, ja. Soc les iaies, però la gent d'aquest programa no ho ha sentit, no m'ho ha sentit dir. Jo et recordo l'autobús, amb braços de la teva mare, renegant, que ja eres un nen molt sorollós, un bebè igual no eres, però dos o tres anys devies sí, tenir. Sí, clar, porto 9 anys amb el meu germà, o sigui que... Doncs pues això mateix, i venies a veure un partit nostre, doncs per Lleida, devia ser, vés a saber. Igual podia ser el Carràs, que Lleida, que Gardeny, que ja, tots aquests Corbins. Pobles que jugàvem, no? I allà estava el crio, i qui m'havia de dir a mi que el crio aquest després creixeria, i bueno, no sé si has estat millor futbolista que el teu germà, perquè el teu germà va tenir una molt bona carrera professional també, el teu germà Toni, però si has tingut una carrera molt llarga i a nivell de selecció nacional totalment històrica. Avui ens acompanya el futbolista històric del futbol andorrà a nivell de seleccions, amb 137 seleccions nacionals, que per jugar a Andorra té la marinera, s'han de jugar molts anys i fer-ho a molt bon nivell. I bueno, avui t'agafo retirat, sense jugar a futbol, que no és evident, 44 anys. Sí. I com estàs? Bueno, doncs des que vaig deixar el futbol fa pocs mesos, relativament, doncs molt més tranquil, perquè l'exigència que requereix el futbol per arribar a certes edats amb unes condicions mínimes, doncs cada vegada que passen els anys és més complicada, no? I el fet d'haver deixat l'esport en actiu doncs, m'ha alliberat i m'ha donat una mica més de tranquil·litat amb el dia a dia. M'estan mirant la teva carrera, ara la repassarem a nivell professional, però m'ha cridat l'atenció que ja feia 9 anys que estaves al futbol nacional, en clubs de la Lliga Andorrana, al final vas acabar amb el filial de l'Andorra, però carai, no pensava que fossin tants. És a dir, portes ja uns quants anys voltant per aquí, per tant, portes ja uns quants anys fora del futbol professional. Sí, va ser un error per la meva part. Ah, perquè, sí? Sí, venir a Andorra va ser un error. O sigui, jo tots els nanos que parlo que estan a fora els hi aconsello d'allargar la carrera fora del país al màxim possible. Perquè, bueno, com tu sabràs, m'he endut grans decepcions aquí al país i jo encara vaig venir amb 32-33, que havia nascut la meva peque, la meva dona havia començat a treballar. I bueno, vaig decidir de fer un canvi, no? Des dels 19 anys que portava fora del país amb el futbol i també et venia de gust. No? Van sortir en aquella època també altres possibilitats de marxar a l'estranger, però bueno, amb una nena petita, tota la família aquí, pues, va ser una decisió de bueno, tornar a casa i mirar d'acabar la carrera. Mai m'hagués imaginat de jugar tants anys quan vaig tornar amb 33, això que esperaves de jugar 4 o 5 anyets més, però bueno, es va allargant la cosa i arribes fins als quasi 44, no? Però bueno, un dels meus errors va ser tornar aquí perquè evidentment deixes de costat el futbol professional, perquè aquí al país l'únic futbol professional que hi ha ara mateix és el Futbol Club Andorra o la selecció guanyant les setmanes internacionals, que sí que es professionalitza tot molt més, però el dia a dia és encara a dia d'avui bastant amateur. Bueno, comencem, tu no ets d'amagar-te, tu sempre dones titulars, comencem amb un primer. Futbolistes professionals a Andorra n'hi ha només els de l'Andorra per tu,
però hi ha molts que s'estan guanyant la vida a la Lliga Nacional, però tu no els dones la condició de futbolistes professionals? No, anem a interpretar-ho bé. Són professionals perquè fan bueno, moltes... Jo dic el que acabes de dir. Sí, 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 però bueno, tot té matisos. No? Jo crec que és com quan jugues una selecció com Andorra contra Portugal, som igual de professionals, però les condicions que tens no són les mateixes d'un equip professional. No? Quan jugues a l'elit o quan estàs en una selecció al futbol com Andorra, doncs el dia a dia, els camps d'entrenament, el treball de, bueno, de fisios, de recuperació, de tot això, encara queda molt lluny un equip de la Lliga Nacional d'un equip professional com pot ser l'Andorra. Evidentment, un jugador tant de la nacional, selecció nacional, jo quan jugava o qualsevol d'ara, és igual de professional que Cristiano Ronaldo o que Messi, no? Perquè ell s'hi dedica amb el màxim esforç que té, amb les màximes possibilitats que té. Però si hem de trobar una manera de ser objectius, futbolistes professionals són els del Futbol Club Andorra. Jo sempre he fet la distinció entre jugar a futbol i ser futbolista. Sí. O sigui, jo crec que tu has estat futbolista molts anys i quan vas venir a Andorra vas començar a jugar a futbol. Sí. O sigui, vas passar, no vas començar, vas passar a jugar a futbol. Sí, vas passar, doncs mira... És que ara hi ha gent que es guanya la vida amb això a Andorra, n'hi ha un fotimer, no sé quants, però... Sí, però bueno, guanyar-se la vida també relativament, és un sou, però el futbol de la Lliga Nacional, quan se t'acabe, aquest futbolista ha de treballar, no? Un jugador del Futbol Club Andorra, potser quan acaba la seva carrera, doncs si ha utilitzat una mica el cap, doncs igual no ha de treballar durant la seva vida, no? Ja. Això és la diferència que li dono jo, no? Massa precari, Hilde, massa precari. Correcte, massa precari i a vegades en condicions lamentables, vaja. Vull parlar d'això, però tampoc vull començar només parlant d'això perquè llavors no parlo de tu. La primera afirmació és contundent, em vaig equivocar tornant a Andorra i jo penso, bueno, segurament tu sabràs si et vas equivocar o no, però també hi ha plantejaments de vida. Doncs la teva dona, ja m'has dit, volia treballar, pots estar més per les teves nenes... Tot i així dius que et vas equivocar? A nivell futbolístic, sí. Ja, només amb això, no? A nivell vital, no. Evidentment, estic aquí a casa, la família, la dona, estem superbé a Andorra, evidentment, però a nivell futbolístic va ser una equivocació. Sí, encara haguessis allargat una miqueta més. Sí, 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 perquè podia, vaja. Segur, estaves en forma. Sí, sí. Jo també t'ho dic perquè jo et veig molt bé. Com que et conec i t'he seguit, sí, et veig empresari, et veig compromès amb una altra història. També, mira, igual... Penso que també està bé que no estiguis tot el dia amb la piloteta, no? Que hagis obert el cap, que... Bueno, això no és com bé, tot. Això, Hilde? Evidentment, sí, però evidentment quan portes tota la teva vida relacionada amb el futbol, jo des que vaig començar a respirar, com tu bé has dit, vaig anar a ficar un autobús i anava amb l'Andorra per aquests mons de Déu a jugar. Tu te'n recordes d'allò? No, jo tinc algun record llunyà, i quan veig alguna foto d'aquestes mítiques que hi ha vostres, que alguna corre per casa, doncs hòstia, et dona una mica de llum, no? Però algun record sí que tinc, però clar, era molt petit, no? Però sempre tothom, els de la colla, molts que me'ls trobo, encara me'n recordo que portaves les botes per canviar els tacos, com si anés a jugar, i evidentment era un nen i no podia jugar amb vosaltres. És que el teu germà va marxar de seguida, va destacar molt, i se'n va anar al Barça, diria, sí, no? Va anar... Se'n va anar al Barça, que aquí vam seguir jugant, i cada estiu, quan venia a fer les patxangues amb nosaltres, al·lucinàvem de dir, hosti, el nivell que té aquest tio, saps? Quan jugava amb tu era un de bo, però un més. Bueno... Però se'n va anar al Barça i quan tornes tens un nivell que no és normal. Aquí a Andorra és una altra cosa, una altra història. Això passa, no? Moltes vegades passa aquí de destacar, marxar fora del país i ser un mes a l'infinit, no? A mi em va passar, doncs, jo vaig marxar aquí de Futbol Club Andorra d'haver jugat en dos anys 64 partits a segona, B i tercera, i vaig arribar a l'Espanyol B i vaig jugar un partit en un any, no? Però te n'adones que la velocitat quan surts del riu Roner s'accelera i va molt més ràpid, però bueno, et serveix per aprendre i per, bueno, són els moments complicats els que et fan créixer. Carlos Riba sempre deia que el campió d'Andorra de llançament de pes igual no guanyaria medalla de bronze al campionat de Lleida, moltes vegades, no? Segurament, que... segurament. Que... Jo els hi poso molt als exemples dels nanos, no? El que quan estava a la selecció els hi deia ben clar que nosaltres érem internacionals perquè no hi havia més. No ens enganyem, a qualsevol altre país ningú de nosaltres hagués sigut mai internacional, però aquí a Andorra som uns privilegiats. Ho som. Ara n'hem de parlar, però m'equivoco quan dic que et veig bé? O... Sí, sí. És una percepció meva, eh? No, estic bé. Estic... Et veig creixent. Sí, estic molt, molt més tranquil i bueno, amb la possibilitat de fer altres coses que abans amb el futbol era totalment incompatible. T'està donat per córrer? Bueno, la veritat que és una miqueta un sentiment estrany, no? Perquè sempre em queixava quan feien córrer al camp de futbol. I ara te'n vas a córrer i pagant. Però bueno, això són les típiques coses, no? Quan, amb l'edat, però jo sempre deia que al camp de futbol volia jugar a futbol i si jo me n'anava a córrer, que ja ho feia abans de quan jugava a futbol, anava a córrer. Per això eren dues coses que córrer al camp de futbol, no? Si vull córrer, corro.
Tu has guanyat calés, ara perquè tens també negocis familiars i treballes amb ells, però vas guanyar suficients calés sent futbolista com per no haver de treballar, invertint els diners que has guanyat? No, evidentment no es guanyava... Jo I mira que estar, tu has jugat, has jugat estar, professional. Sí, vaig estar 6 anys a la segona divisió d'Espanya i de Grècia, vaig tocar també la primera divisió d'algun país, però evidentment no hi havia els salaris, no? Evidentment et dona una comoditat per, bueno, per fer unes inversions que molta gent, doncs, no pot fer durant els anys i que està tota una vida, però bueno, evidentment... No per retirar-te. No per anar-me a Ibiza tot l'estiu. On vas cobrar més? Bueno, entre Itàlia i Suïssa, la veritat, era molt semblant als sous. Després tu, la gent jo crec que ho deus saber, tu ets un tio molt despert, parles un munt d'idiomes. Sí, perquè... Quants idiomes parles, que no me'n descompti cap jo? Parlo català, òbviament, castellà... Català, castellà, anglès molt bé. Anglès, parlo italià molt bé, perquè vulguis o no, i bueno, casques una miqueta de tot, no? Perquè jo vaig estar a Grècia 6 mesos, i quan vaig anar a parlar amb el president per fer la rescisió del contracte, vaig anar jo parlant grec. Perquè, bueno, però això, jo crec que això fa molt amb la persona. Jo sempre m'ha agradat quan he marxat a un país... Calispera, o com es diu allò? Calispera, calimera, calinista, depèn, sí. Calispera, que és bon dia, no? Sí, calispera, calimera és bon dia, calispera, bona tarda, i calinista, això, bona nit. Això. I la veritat que sempre m'ha agradat quan marxes a un país integrar-te, perquè vas tu a casa d'ells, no? Aquestes coses que a vegades parlem tant. Jo me'n recordo el primer dia que vam arribar a Grècia, va venir al camp, era un equip al Ionikos, de la primera divisió grega, i va venir un sacerdot ortodox i ens va fer una missa ortodoxa, ja que no m'enterava de res, òbviament en grec. I a l'acabar aquesta missa, doncs, tots els jugadors van anar cap a besar un sant que portava el sacerdot i amb una branca de no sé quin arbre tirava una mica d'aigua, no? I jo estava allà, vaig coincidir amb un germà i li vaig dir, què fem? I em va tirar la mítica de allà on fuera estàs lo que vieras, no? A fer-li un petó al sant i agafar la branca. Un petó al sant i des de chiquitito jo ortodoxo, no? O sigui que sempre mirar d'integrar-te, no? Els primers dies que estava en l'equip, pues, el típic diccionari d'espanyol, griego, griego, espanyol, i ja comença, a més, jo vergonya no n'he tingut, ja sí, tirar sí veritat, eh? Paraules amb tots els idiomes, aquí ells mateixos ja veuen que volen integrar-te i t'ho fa molt més fàcil. De fet, els grecs quan tenien alguna cosa, algun sopar, alguna cosa, només ens ho deien a nosaltres, no? Perquè ells mateixos veien que nosaltres volíem integrar-nos i formar part de la seva cultura. I això és el que et fa moltes vegades, doncs, això ho tenen molt els jugadors dels països balcànics, no? Que quan venen aquí volen aprendre ràpid. Recorden tots els països, que no me'n vull deixar cap. Has dit Itàlia, Grècia, Suïssa... Mèxic. Hòstia, és que Mèxic també has estat. Itàlia, Grècia, Suïssa, Mèxic, Espanya, òbviament... Espanya has voltat també bastant. Sí, bueno, potser en teoria de proximitat sí, però d'anys vaig estar relativament poc, no? Vaig estar a l'Espanyol B, Sant Andreu... Les Palmes, Rayo Vallecano... Les Palmes, Rayo Vallecano, Poligido... Però bueno, una temporada va ser compartida. Tampoc està tan malament. Bueno, la veritat que aquí vaig agafar carrerilla, però bueno, recordo molt més lo de fora que lo d'aquí. El que passa és que jo crec que és impossible explicar la teva carrera sense la selecció nacional. Evidentment, tot va començar amb això. És curiós, eh? Perquè hi ha futbolistes de club que tenen grans carreres. Mira, l'altre dia em vaien passar al documental de Schuster, que era el meu ídol de jove. Tota la vida m'ha agradat el número 8 per Schuster. I és un jugador que va tenir una carrera de club sensacional, però com que es va enfadar un dia no va tornar a la selecció i la carrera de selecció és curta. Va guanyar un europeu, però ja para de comptar, de molt jovenet ja va deixar d'anar. En canvi, tu jo crec que és impossible explicar-te com a futbolista sense la selecció. Ha estat un motor, ha estat una il·lusió... Crec que t'ha anat portant la selecció sempre, no? Sí, evidentment, com a mi, com a molts jugadors d'aquí del país, no allargarien les seves carreres si no existís la selecció, no? Perquè el privilegi que et dona de jugar a grans estadis, contra grans rivals... Això és una cosa que et fa, doncs, allargar la carrera. I bueno, jo també vaig tenir la sort de que quan això començava a començar de molt jove i bueno, sempre li he donat prioritat a la selecció davant de qualsevol club, que això m'ha portat molts problemes durant la meva carrera, perquè bueno, a primera divisió sí que es paren les jornades quan hi ha selecció, però jo la meva carrera ha sigut la majoria a segona i segona B, i moltes vegades doncs, deixava el club tirat per venir amb la selecció, no? Perquè bueno, quan ho has vist créixer i has vist les dificultats, doncs forma part de tu. Jo sempre he pensat que has tingut una... Mira que has tingut bona carrera, però has tingut menys carrera de la que jo pensava, perquè tenies 2 o 3 virtuts molt buscades. Primer, ets gran, ets un jugador alt, eres molt ràpid quan eres jove, ja de més gran no tant, però eres molt ràpid, i això jo crec que et donava molt avantatge respecte a altres centrals i lliures
de categoria. No vaig entendre gens que no et fessin jugar a l'Espanyol, de veritat. Per exemple, que jo pensava que ho petaries, sí, bueno, és que igual et tenia molta fe per com a amic, però quan dic, aquest tio petarà. T'hi poses a pensar, jo vaig arribar a un Espanyol B on hi havia 7 centrals, vale? Mira, Lopo, no? Lopo, Soldevila, o sigui, aquest també era bo. Català, Pedro Nieto, Pelegrín i Gerard Autet. I després el que viene de los Pirineos, o sigui, que era l'últim mono allà, no? I el central que amb menys nivell ha jugat de tots aquests ha jugat a segona divisió A durant molts anys. Sí, clar. Probablement et faltava treure la pilota de jove, això segur. Bueno, evidentment jo crec que... Però era rapidíssim. El meu punt fort i on millor estava va ser a les Palmes. El que passa que, bueno, feia relativament que poc que vaig perdre ma mare, vaig tenir tot relacionat amb això, perquè amb el temps te n'adones moltes lesions musculars, que era recaiguda darrere recaiguda, igual sí? amb un any vaig tenir 9 lesions musculars, o sigui que Iniesta me hacía a mi los recaos. I després te n'adones, no? I és quan no? va marxar ta mare? Sí. Va, perquè bueno, jo al final tenia molts problemes fins que vaig trobar un osteòpata que a dia d'avui encara està en la selecció espanyola, que es diu Realo Martínez, i bueno, i és quan jo una vegada vaig tenir un trencament muscular sortint del cotxe. I no em creien ningú, fins que bueno. Abans que t'he dit aquells viatges en bus dels infantils i això, ta mare la tinc allà posada. Bueno, és que la que t'agafava en braços, sí, no? Clar. I sempre vaig tenir la sensació que era una família molt de la mare, eh? Sí, sí. Era una família molt matriarcal, la no? La mare, sí, evidentment. I suposo doncs, que quan va marxar doncs, va costar tot molt, va ser un moment complicat i arrel d'això vaig... que no havia tingut mà. A part d'alguna coseta no havia tingut res mai, però bueno, va faltar la meva mare i vaig començar a tenir infinitat de lesions musculars, que bueno, que no és com ara, que se sabria molt més, però amb el dia a dia en tenies moltes i recaigudes, fins que vaig trobar la solució, però potser va ser una miqueta massa tard, no? Perquè va ser un osteòpata que a dia d'avui encara està amb la selecció espanyola, que va ser el primer que quan li vaig explicar que m'he trencat sortint del cotxe em va dir sí. I em va explicar doncs, molts casos, no? El cas de Peja Mijatovic també tenia moltes lesions musculars degut a que tenia un fill amb una discapacitat i que això doncs, l'havia afectat molt. Iniesta també, arran de la mort de Hart, que també va tenir moltes lesions musculars. El que és bueno, el cos, Hilde? És increïble, el cap és molt... Bueno, el que és el cos, el que és l'ànima allà al final, no? Perquè el cervell el vincularíem a l'ànima i influeix en una cosa tan, com et diria, muscular, no? Al final el que se't trenca és un múscul, sí, doncs, de la tensió, no? La veritat de, bueno, de potser el que no has aconseguit expressar es queda dins i vas petant, no? I això va ser el meu problema, perquè jo a les Palmes vaig estar... La primera temporada que vam quedar 5ens, que les Palmes acaba descendir de primera, vaig jugar 22 partits, estant tota la resta lesionat. O sigui, la qualitat del club i els minuts jugats per un jugador d'un central tan jove, doncs segurament, si no hagués... jo vaig acabar marxant de les Palmes perquè just entra David Vidal i faig un trencament muscular el primer partit que arriba a ell. Era també desembre i, bueno, el típic, el club anava malament i marxo, després d'un any i mig. I bueno, després pues, donar la casualitat em vaig al Poliegido, poca continuïtat perquè era un equip de viejos rockeros, de, si no havies fet la mili ja no tenies opció de jugar perquè, bueno, perquè es porta així. I després vaig anar al Rayo Vallecano, no? On vaig començar a veure amb assiduïtat aquest osteòpata i bueno, casualitat o no, el podia veure molt sovint i va jugar tots els partits que podia jugar aquella temporada. No? I, bueno. No, i després has estat una persona que s'ha cuidat moltíssim. Sí, evidentment no arribes als 43 anys jugant a futbol si no tens un mínim. O sigui que... I tu creus que la teva carrera l'ha impulsat aquest amor per la mare, per exemple, en molts moments? Ha estat com una espècie... El Messi quan marca li dedica el, crec bueno, que l'àvia, no? Em sembla que és. Potser no, però sempre l'ha recordat molt, no? I bueno... Jo crec que la meva carrera l'ha marcat mon germà, no? Perquè era el mirall a seguir i a casa sempre el veia. I després trobes amb 17 anys jugant de central amb ell, amb la selecció, representant un país, coneixent món, tenim vivències que crec que són incomparables amb el que pot viure un jove que comença a jugar amb la selecció, perquè nosaltres, pues, com bé saps, anàvem per Europa con una mano atrás y otra adelante, no sabíem res de res. Què és per tu el teu germà Toni? Pues és mi ídolo. És mi ídolo, o sigui, és un tio que té unes qualitats humanes espectaculars i que si o vas con él o vas contra él, o sigui que... I per els seus ho donarà tot, fins que el traeixis, com ha passat alguna vegada i aquí s'acaba tot. Però si estàs amb ell, ho fa tot per tu i a mi m'ajudant, no? Perquè durant la meva carrera doncs, tens moments molt complicats. Jo va haver-hi un moment, després de tantes lesions,
que vaig estar a punt de deixar el futbol perquè és molt jove, perquè això pràcticament no ho sap ningú. Jo li vaig dir a mon germà... En quin moment estaves? A quin equip estaves? Estava al Poliegido, venia de les Palmes d'aquest any de tantes lesions... No jugaves, et lesionaves, no? Al Poliegido, vaig tenir la sort que al Poliegido estava de massatgista Òscar Brau. És que aquí jugues dos partits només al Poliegido. Dos partits, però hòstia, vaig jugar dos partits bons, perquè vaig jugar contra l'Alavés a Vitoria. M'he mirat la Wikipedia, eh? L'Alavés que estava, pues, Martín Palermo, tota aquesta Tellez, un Alavés espectacular, i vam empatar, i després vam jugar a Gijón i vam perdre 1-0. Però bueno, jo era molt jove i de central aquell dia que vaig debutar, la mitja de la defensa eren 30 i passa largos anys. O sigui, era Marcelino, aquell que va jugar al Mallorca allà amb la selecció, sí, sí. Era Llorenç, aquell que va jugar a l'Atlètic de Madrid a l'Alavés, mítics del futbol espanyol, porter era Quique, aquell que jugava a l'Atlètic de Bilbao, o sigui que jo allà era un iogurín. Quique amb K. Sí, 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 Quique amb K, más vasco que Dios. I la veritat que bueno, va ser un any complicat, vaig jugar poc, vaig tenir lesions i acaba l'any al Poliegido i hòstia, estava una mica doncs, desconcertant, no sortien coses, fins que vaig posar una mena d'ultimàtum, no? Tenia recaigudes de les lesions i dic, o em surt algo aquesta setmana, ja començaven les lligues. I què va fer el teu germà per influir-te positivament? Bueno, mon germà és el moment difícil donar-te veus positives, no? Dins d'un cap on en aquell moment pues, hi ha foscor perquè no veus llum, doncs hòstia, dius, hòstia, pues, penses en els moments positius que has tingut durant la carrera, que feien relativament poc que els havies viscut, no? I bueno, es donen les coses així un altre i el secretari tècnic que estava al Poliegido se'n va al Rayo Vallecano i jo després de jugar dos partits em truca i que em vol allà. Havia estat amb mi... Si tan malament no devies estar. Tan malament no devia estar. I la veritat que bueno, aquí al Rayo doncs, vaig jugar tot el que podia jugar, vaig jugar. I vaig jugar, em sembla que 35 de 38 partits, vaig perdre 3 per targetes, òbviament, que pocs van ser. I bueno, i després d'aquí va sortir la possibilitat de... Mira que t'han ensenyat targetes. Uah, calla. Això ha sigut una de les coses de les més coses que anaven en contra de mi, però també eren la meva força, no? Perquè jo crec que un concebre l'Ildefons Lima sense ser un tio temperament mental al camp o passional és impossible. El que passa, tio, és que el futbol és particular, eh? Perquè, repeteixo, aquest senyor que estic parlant amb ell avui és un tio llest, ja dic, parla idiomes, és despert, no li colaran una que no vulgui que li coli. Vull dir, estic parlant amb algú molt espavilat i al camp a vegades sembla que és un tio posseït per algun mal que no és d'aquest món, eh? No, jo me'n recordo la meva dona, la primera vegada que va venir a veure amb la meva sogra, li va dir, amb aquest noi està. Què va dir, aquest no és, no? És un psicòpata. Però bueno, era la meva força, no? La veritat que si hagués passat avui en dia, potser hi haguessin hagut més mitjans per controlar aquesta ira, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, a tu el bar no t'hagués anat bé, no? No, amb el bar... Bueno, o t'hagués anat bé? No. T'hagués civilitzat? No m'hagués civilitzat, perquè el meu... Ets un dels últims futbolistes salvatges. Sí, ja no en queden. Bueno, no pots. Estàs d'acord o no? No pots. No pots, però no salvatges d'anar a fer mal, és que... No, salvatges. Anaves amb tot. Asilvestrats. Jo, si anava per treure la pilota, havia de xocar-me contra el pal... contra el pal que anava, no? I si havia d'anar a jugar contra un jugador aquí que xoqués, pues xocava. I bueno, són altres futbols, el futbol ha evolucionat, jo he vist molt la evolució, però al final vaig començar jugant el 97 i ho he deixat el 2023, i he vist de tots els colors, i la veritat que el futbol, quan t'hi pares a pensar i veus algunes imatges d'aquells primers partits que juguen amb la selecció i veus avui en dia, semblen totalment esports diferents. Bueno, tu i el teu germà ara m'estaves parlant de la relació que teniu, aquesta relació tan... indestructible, i has dit que és el teu ídol. Bueno, una tonteria, qui ha estat millor futbolista, tu o el teu germà? Èpoques diferents, jo crec que... Però va jugar català. Bueno, és que som diferents, mon germà i jo crec que érem diferents futbolistes, ell tenia potser més qualitat, però és que jo he vist a mon germà jugar d'interior, però la banda i ser un animal. El teu germà tenia millor peu. Segurament. Però tu eres molt ràpid, jo insisteixo en això. Jo, seria difícil de definir. Jo potser tenia millors qualitats d'anticipar, robar pilota, però ella amb el peu, ella havia jugat al Barça, Guardiola era suplent seu i ella era el que jugava al mig del camp, no? O sigui, que bon peu en tenia. No, el teu germà tenia molt bon peu. I colzes. Puf. Sí. A veure, anem a parlar de més coses. El que anava a dir, el teu germà i tu poseu... Jo puc parlar de vosaltres dos perquè us conec, no? Poseu un llistó molt alt a la relació personal, a les persones que són del vostre cercle. Això no és gens dolent, està bé, perquè sou lleials i llavors demaneu el que doneu. Correcte.
Però al mateix temps les persones ens podem equivocar també, o podem tenir fases de la vida en la que a vegades l'equivocació simplement es transforma en distància o perquè tu estàs en una altra història o pel que sigui, no? I vosaltres passeu llista, o sigui, sou dos tios, jo per exemple en un moment donat em vaig equivocar i no perquè no us tingués present no, o perquè us hagués perdut afecte, sinó simplement que tu estaves passant les canutes amb això de quan estaves en disputa amb la federació i jo no vaig estar per tu, francament, em va saber greu, perquè el teu germà m'ho va fer saber. Molta gent no va estar per mi. Bueno, doncs mira, a mi em sap greu, perquè no t'havia perdut ni una mica de l'afecte, i a mi no em sap greu dir-ho aquí ara públicament. Però, conya, el teu germà va ser llista i penso, hòstia, tio, que sóc jo, que ens coneixem de fot 30 anys, però diu, bueno, però si ens coneixem, digues algo o fes algo. Bueno, però la relació amb el meu germà continua igual, encara que passés llista aquell dia... No, som amics per sempre, però cony, no perdó, em refereixo que si passeu llista, que no perdoneu una si penseu que no ho heu de fer. Bueno, veiem les coses d'una certa manera, no? I jo estic moltes vegades, potser més radical que jo, per dir-ho d'alguna manera, però al final... Però al mateix temps sou gent fiable, sou gent lleial. Bueno, és que això, no? A mi m'agrada que si jo sóc lleial a algú, després que em siguin amb mi, no? I quan tens una traïció d'aquestes, hòstia... Però tu no saps en el punt que estic jo. M'entens? Què m'està passant a mi? Què tinc jo al cap? Si jo les estic passant canutes... Parlem-ne. Ja, però no ens veiem, Hilde, tu fas la teva vida, jo la meva... I llavors igual no estic per tu. I ho hagués hagut d'estar, no? Però penso, doncs tu tampoc saps com estic jo, saps? Correcte, totalment. Però clar, quan sou així, que encegats, com aneu als Lima, doncs... Si després tu dones la teva versió dels fets, hòstia, doncs veus, el Gavi no està bé amb mi per això. Bueno, però igualment hagués hagut d'estar una miqueta més. Sí, segurament, i molta gent, però bueno... No, segur. Així funcionen les coses. I ens sap greu, però bé... Les coses es poden parlar, si no cicatritzar, si seguir endavant. Sí, evidentment. Al final hi ha molts capítols i potser si n'has tingut 12 dolents i 200 de bons, doncs haurem de fer amb això. La vida no és perfecta, no? Però passant a parlar d'això, crec que també et descric. Aquesta manera de ser també ha tirat de tu, o sigui, t'estira dia a dia. Sí. Que no te la facin perquè no la perdones. No, perquè jo amb els meus vaig a muerte, o sigui que... I perdonar, no és bo perdonar? Sí, però perquè perdonis l'altra persona també ha de fer un pas endavant, no? I si no hi ha cap pas endavant, és més, encara et continuen clavant, apunyalando per l'espalda, doncs així és totalment inviable. A mi em sap greu que hi ha gent amb la que no, ja ho saps de sobre. Sí, sí, ho sabem. Tu saps que hi ha gent que a mi em cau bé, com el Justo Ruiz, que em sap greu que... Bueno, que no hi hagi manera d'arreglar-ho. Per la seva part no hi ha hagut cap predisposició a solucionar-ho des del minut 1, no? I crec que opcions ha tingut, no ho ha volgut fer, després ha fet segons quines coses que m'han fet molt mal perquè no venien a cuento i així les coses no s'arreglen, però bueno. O si no, cadascú pel seu costat, a la vida també... Tira cap endavant tants anys, o sigui que... Anem a la selecció, anem a riure una miqueta, que sí. Tampoc em vull posar més sèrio. No, que va, si tothom ho sap el que penso de la gent, o sigui que no m'amago de res. Sí, no t'amagues gaire. Tot i que últimament et prodigues menys en entrevistes, eh? T'agraeixo que hagis vingut avui. No, la veritat que estic una mica cansat d'explicar que si juego en Ronaldo, que si sempre són les mateixes preguntes i, bueno, a vegades... Però a mi no. Sí, però és que tu també ja... Tu m'has entrevistat que estava allà a Pachuca, que sempre me'n recordo que parlava amb allò, no? De estoy donde el viento da la vuelta, no? Però bueno, hi ha gent que a vegades et fa pesat parlar sempre el mateix, no? Jo me'n recordo amb el Víctor Rodríguez de la selecció, que vaig estar molts anys a l'habitació, que em deien, Hilde, el proper que et truqui, passes a mi el telèfon, que total, com no coneix la teva veu, jo li contesto, me les sé totes, que si Ronaldo, que si no sé què... Doncs al final, quan entres a la monotonia de les entrevistes, doncs bueno, a vegades sí, si et truquen de... La veritat que tinc bastant demanda d'entrevistes, doncs pel rotllo de jugar tants anys, del col·leccionisme de samarretes, i doncs bueno, em truquen un anglès, doncs així practico una miqueta, no el perdo, em truquen un italià, també, i vas a fer aquestes cosetes, però... Tornar a parlar sempre de lo mateix a vegades em cansa. Doncs una mica ho haurem de fer. Bueno, ja ho sé, ja sabia on venia, o sigui... No, tot i que no ho estem fent, eh? No, que va bé. Crec que estem parlant d'altres coses. Tocar tots els temes és important. A veure, any 1998, just abans del Mundial de França, aquest partit pel que t'han demanat tantes vegades, jo no t'ho preguntaré com t'ho preguntarien altres, jo m'incorporaré a una conversa entre tu i jo. Jo vaig anar a aquell partit. És un Andorra-Brasil, és un partit que juga... a l'estadi del Red Star de París, faltava molt poc per començar el Mundial de França. Una setmana. I era l'últim partit amistós que jugava la selecció del Brasil. La
diríem que la concreció d'aquella amistós ja va ser polèmica, perquè aquí a Andorra hi havia gent que no volia que jugués el partit, perquè deien que faríem un ridícul històric. Jo estava totalment a favor de jugar-lo, però jo he d'admetre que mai havia vist la nostra selecció nacional jugar contra un equip tan potent, i tampoc sabia si ens en fotrien 15, jo no t'enganyo. Jo anava allà a veure què passava, també. I no perquè no us vulgués bé, sinó simplement perquè sabia que hi havia molta distància futbolística. Al final va ser un 3-0, i jo no oblidaré mai aquell dia, Hilde. No oblidaré mai tot plegat, eh? Vaig fer el partit colze amb colze, bueno, espatlla amb espatlla, amb Falcao. Falcao estava fent el partit per la cadena de televisió O Globo, i jo l'estava fent per Ràdio Nacional d'Andorra, que és, mira, on he tornat a treballar 20 i escaig anys després, no? La història és xula, eh? I bé, aquest partit per mi és inoblidable, o sigui, veure-ho sortir pel túnel aquell d'aquell estadi, els 11 palanganes del meu equip nacional, amb tot l'amor i tot l'afecte, eh? I el carinyo i el patriotisme, però els 11 palanganes del meu equip nacional, que la meitat també sereu amics meus, i després els altres, hosti tu, Tafarel, Cafú, Roberto Carlos, Dunga, Ronaldo, Rivaldo, Bebeto, buf, era un equip, tio, és que era un equip sensacional. I, bueno, no sé, tu estaves en aquell túnel de vestidors, i què tenies? Jo, 98? 18. 18, amb 18 anys. Què senties? Bueno, primer, el que deies tu, em vaig portar... Jo aquella època anava al Sant Armengol, i el meu... Encara anaves al col·le? Tutor era Vicenç Mateu. Me cayó la del pulpo. Què és el que va fer l'article que no havia hagut de jugar aquest partit? Bueno, pues imagina't si és el teu tutor de classe. A mi em va fotre una bronca. Hosti, jo no ho sabia. Sí, sí, sí. Aquesta, són aquestes que expliques ja amb el gintoni, no? Va caure la de l'atún, que on anàvem, com si la culpa fos meva. Jo anava a jugar, jo el partit no l'havia organitzat pas jo. Com si que anàvem a fer el ridícul, que seria un ridícul espantós per Andorra, que ens fotrien no sé quants... Que era una Nosaltres vergonya. No havíem jugat encara cap partit d'aquest nivell, bueno, cap. Havíem creat el 96, havia jugat el primer partit, relativament era curt. Algun dia havia d'arribar, que després em va donar disculpes quan vam rebre 3, però bueno, jo allà davant de classe... I el Mateu Profet va dir que no anéssiu sí, a jugar al partit. Mateu, sí, era el meu tutor al col·le i... Hòstia, no, que on anàvem? I jo estava allí i diu, no digues anar, que te meten aquí suspens fins al 2035. I bueno, després es va disculpar, però bueno, hi havia aquesta por, no? Aquesta por a lo desconegut, perquè també per nosaltres, quan estàs aquell túnel de vestidors i mires cap endavant i fas així i veus a Ronaldo, a Roberto Carlos, a... dius, fa d'on estoy. Què es va dir en aquell túnel de vestidors? Es va dir alguna cosa? Bueno, que tu recordis? El meu amic Justo va fer una broma, no? Ells sortien així donats de la mà, els brasilers en aquella època, i ell amb una d'aquestes s'hi va ficar allí com si volgués ficar, no? I els deia, hòstia, tu eres el Ronaldo de la tele, no? Hòstia, Rivaldo! I feia així, clar, que nosaltres en aquells moments que són de molta tensió, perquè ara és una normalitat jugar contra una selecció... En aquelles normes del Justo li van treure atenció, no? Sí, li van treure atenció, no? Ja. Perquè dius, fuà, este animal este lo que está haciendo, yo estoy aquí cagado perdido. I bueno, no va començar, jo me'n recordaré tota la vida. La primera acció estava Giovanni, el centrocampista del Barça, la primera acció que entro jo a dinàmica de joc, la controla de pit, em fa un sombre i se'n va de mi, no? I vaig pensar, fuà, si això és així durant 90 minuts, la voy a passar más putas que caín. Però bueno, la cosa va anar bé, un 3-0, nosaltres, hi ha poques imatges d'aquell partit, però intentàvem jugar des de darrere, el que ara es fa sí, que pots entrar sí. A l'àrea, el Coldo la dona fora a l'àrea, Ángel Martín, amb un germà, Lucendo, i bueno, intentàvem fer el poc que podíem i bueno, amb els mitjans que teníem, no? I la veritat que un 3-0 contra Brasil... Em va semblar un plantejament intel·ligentíssim del nostre seleccionador. Si hi havia menys possessions, perquè intentàvem tenir-la una miqueta nosaltres i forçàvem alguna falta o alguna cosa, hi havia menys possibilitats que ens fessin gol, bueno, i al final ho vau aconseguir. El Miluir deia que el problema d'Andorra era quan tenia la pilota, no? Que fins a dia d'avui moltes vegades passa, perquè bueno, és quan creus que realment ets algo, però quan comets un error a aquells nivells s'acaba pagant. I bueno, la veritat que vam sortir d'aquell dia, encara que és una derrota, que perds el que vulguis, però va ser el primer gran partit de la selecció i més contentos que tres, no? Has parlat del partit, has vist? Hem parlat d'això, eh? T'ha fet pesat o no? No, no, però bueno, perquè expliques anècdotes que normalment no expliques. Bueno, és que jo hi era, tio, jo hi era aquell dia, saps? Jo vaig anar i tu no t'imagines la il·lusió que em fa aquell, tenia aquell record. A més, recordo, a més, anar amb el company i amic Àlex Oliva, sí. Que ara està a TV3, que treballava al diari d'Andorra en aquella època, i vam dir, anem 2 hores i mitja, 2 hores i mitja abans al camp,
que segur que serem els primers, i quan vam arribar hi havia 150 persones allà, quasi no trobava la meva línia per retransmetre, és a dir, jo no havia vist mai una cosa igual, semblava que s'havien escapat tots de no sé, d'un sanatori, perquè, mare de Déu, aquell partit, el que era aquell partit. Nosaltres quan vam arribar ja cap a dos carrers abans d'arribar a l'estadi ja estava tot tallat, o sigui, nosaltres no ho havíem viscut mai aquesta realitat, no? I no era un estadi de primer nivell. I tota la gent vestida de Brasil, els aficionats de la Canarinha, i nosaltres que arribem allà amb el bus, que era la primera gran experiència, pensàvem, ens estem ficant, no? Saps que recordo jo de tu en aquella època? Et sorprendràs, eh? Un pelazo, no? Bueno, primer que tenies un serrell bastant important, eh? No sé què ha passat. Suposo que t'ha xocat contra els pals, que has dit abans. No, i després recordo, callat. Suposo que és la presència del teu germà, eh? Però tu tenies com un portaveu, que era el Toni Lima, i tu en aquell grup eres, al camp no, però fora eres un tio... Mira, és veritat o no? Jo tenia molt respecte, encara que després al camp pues, s'encenés la xispa i es engegava tots a pastar fang, però aquelles persones, no? en Coldo, en Justo, en Lucendo, tots aquells, jo era el més petit de tots, tots aquells, hòstia, jo mirava d'aprendre i eren com els meus pares, no? Són gent que, el que parlem abans de fidelitat, jo per ells m'hubiera immolat, per dir-ho d'alguna manera, no? I la veritat que jo mirava d'escoltar-los i bueno, després al camp em barallaven tots, no? Perquè engegava un a pet pasta fam, un germà més d'un dia em va volgut pegar dins del camp, o sigui que, bueno... No, si sou terribles, tu i el teu germà. Però bueno, és la passió, no?, amb la que vius el joc. Jo el futbol no l'entenc d'una altra manera. Jo quan veig jugadors que no ho donen tot o que no tenen aquest comportament, no l'acabo d'entendre, no? Però bueno... I amb qui vas canviar la samarreta aquell dia? Aquell dia la vaig canviar amb César Sampaio, un centrocampista que va jugar després al Deportiu de la Corunya. Vaya xufla de samarreta. Bueno, sí, va ser una guerra. Sí, sí, no, ho pots ben dir. Només va canviar, Cafú va canviar una i Leonardo en va canviar dos. I aquest, si jo clar... I ja, els altres no? No. Allà ja va començar la meva... Ja portava una mica de l'enfermetat meva de samarretes, però allà va acabar el partit i no hi havia manera en canvi si la samarreta. Diu, joder, jo que m'agraden ja les samarretes, que al col·le a vegades, pues, lo típic, anaves a jugar allà al pati cobert de Sant Mengol amb la samarreta d'alguna selecció, jo mai n'he d'endur alguna. És que tu, jo t'he vist pegar-li llenya a algun jugador fins al carnet d'identitat i després demanar-li la samarreta. Lo que passa en el campo... Però quin morro que té. Lo que passa en el campo queda en el campo. Sí, lo que passa en la vega. Alguna vegada, sí, per això, alguna vegada m'he dut jo als morros després, però bueno, jo me'n recordo que el vestidor de Brasil estava darrere una porteria, i em vaig anar cap allà i dic, jo me meto aquí a veure què passa. I ja hi havia dos goril·les a la porta que em van mirar malament. I no, vengo a canviar, no em van deixar ni entrar al vestidor. I s'obria la porta i hi havia allà un fotimer de samarretes que era el sueño de qualsevol niño d'aquella època, una samarreta de Ronaldo, de Rivaldo i res. I ja quan me n'anava cap al meu vestidor, pues, amb la samarreta meva aquí a l'ombro i crec que sota portava una samarreta de l'escola d'iniciació del futbol, encara la tinc. Tonono, sí. Si veu aquesta entrevista, una abraçada. Que, sí, sí, és el meu pare i molts els hi hem d'agrair tot el que va fer pel futbol aquí a Andorra. I bueno, me n'anava i pues, just venia a Sampaio i vaig dir, bueno, pues, a la criatura esta li pediré. Que anem a provar. De tots aquells noms mítics era el menys conegut. I, bueno, era un bon futbolista. Sí, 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 va jugar el primer partit de titular en Brasil i un tio que juga allà en Brasil un mundial ja té molt. I sí, sí, me la va canviar i, bueno, no era Ronaldo, que no es va donar ni vora, però bueno. M'incorporo també a la conversa amb un altre record que tinc d'aquells anys, perquè mira, molta gent et pot parlar dels moltíssims anys que t'has passat a la selecció, que t'han passat coses molt xules, però d'aquells primers no tants, perquè clar, jo ha de ser algú d'una certa edat, jo hi era. Partit Andorra-França, França-Andorra, perdó, a Saint-Denis, a l'estadi de Saint-Denis, 80.000 persones, era la primera fase de classificació que jugava Andorra, i el partit ens toca a França, campiona del món, 80.000 persones, a la mitja part anem 0-0. I la Copa del Món allà. I la Copa del Món allà perquè l'oferien al públic, a més era un partit, recordo que l'havien muntat o organitzat com a homenatge a les dones, sí. De les 80.000, 60.000 eren dones, que es notava en la manera d'animar, o sigui, era un to de veu femení, era molt particular aquell partit, i la mitja part 0-0 i els francesos encabronats. Què recordes d'aquell descans? Bueno, el descans recordo poc, perquè la veritat que passàvem volant, no? Però la sensació d'aquell va ser el primer gran estadi d'Andorra, jo volia parlar amb algú amb aquesta distància i no ens escoltàvem, o sigui que ni havies de fer quatre senyes perquè parlant no t'enteraves de res. A qui vas marcar aquell dia?
Pues no me'n recordo, aquí, però els que jugaven eren Zidane, era Djorkaeff, era a dalt qui devia jugar aquell partit, és que ja fa tants anys que ni me'n recordo. És que tenien un davant de centre més totxo. Sí, tenien un francès, anava a dir, òbvio, si era la selecció francesa. Tenien un que... M'he tirat. Tenien un que tenia un nom així, no era un gran nom, però era com el Giroud ara, per dir-ho d'alguna manera, no era creï gran nom. És que t'anava a dir Giroud, però Giroud és modern. Era un nom semblant, no? Bairels o alguna cosa així, potser una cosa així. Era més totxet al davant de centre i la resta de l'equip eren tot figures. No sé si van jugar també a Nelka aquell dia o... Bueno, van passar tots aquells que eren campió del món, perquè era el primer partit després de ser campió del món, no? Jo me recordo el dia següent al Marca que ficava Andorra aguantó més que Brasil. Perquè vam acabar... Sí, li van fotre dos gols a la primera part, a la final. Per això, i nosaltres allà... No te recordo que ens va marcar Djorkaeff i Vincent Candelà. Correcte. Me'n recordes que... 2-0. Hi ha coses que se't queden per tota la vida. 2-0. I jo crec que si haguessin tingut el rigor tàctic que ha guanyat la selecció amb els anys, les haguessin passat encara més putes. Perquè érem uns... anàvem a pecho descubierto. Bueno, però no ho saps mai, això, tio. També la primera part allò era pel Harbour, eh? Sí, sí, bueno, això... És que moltes... Bueno... El Coldo no sé quant es va treure. França, sí. És normal, és normal. És que és normal, per això està, no? O sigui, que el porter amb Andorra n'ha de treure més del que treu el seu altre porter. Però clar, és que estàs jugant contra la campiona del món i tu fa... Fins que havia jugat contra Brasil feia pocs mesos, havia jugat contra Estònia, Letònia, Lituània i Azerbaiyán, o sigui que... Amb qui t'has portat pitjor en un terreny de joc, de totes aquestes figures? Hòstia, amb qui t'has insultat més? Amb el Cristiano... Uf, me les vaig tenir, eh? Perquè sí? Les estàvem passant realment putes, però bueno, això, aquí hi ha les dues visions, no? Estàvem jugant contra nosaltres, ens havien expulsat a dos... A quin de tots? Perquè hem jugat uns quants partits. No, amb el, Ronald, amb el Ronaldo, el portuguès, digue. Sí, Cristiano Ronaldo, sí, em va quedar clar. El partit que vam jugar a Aveiro, que vam perdre, crec que 6-0, I tu, un moment que li vas dir alguna cosa? No, perquè ell havia fet 4 gols, nosaltres estàvem amb 9 jugadors després de les expulsions i ell anava ja a meter el quinto i el sexto i, clar, i la setmana anterior havia jugat contra l'Eibar al Bernabéu i crec que havien empatat 1-1, no? I li deia, los goles a l'Eibar, no a nosotros. I, bueno, i una cosa llevó la otra i al final ja eren coses més pesants, però més que res moltes vegades és per la impotència, no? Això que li dius, vale, ja, que nos habéis metido 6, no nos metáis más, que somos Andorra, eh? Però no, ell volia, pues, lo típico. És així, que fa la seva feina. No, però i a part, si és Cristiano Ronaldo. No, moltes vegades... Aquest tio ha arribat o no ha arribat perquè és així. Moltes vegades, ostres... Vinga, digue'm algun més. Va, Cristiano Ronaldo... No bueno, és bona. Aquesta disputa no te l'havia escoltat explicar mai. Sí, perquè és que ja moltes vegades expliques les mateixes batalletes i fora que no tenen ganes. Estic molt agraït que m'expliquis batalletes sí, diferents. Sempre primícia. No, amb la típica del Figo, que amb Figo, doncs, les vam tenir, no? Perquè pues, la típica, abans d'Andorra, el fet de que no hagués el VAR i que nosaltres també pues, estàvem molt, molt més limitats que ara en tots els aspectes físics, tècnics i tàctics, doncs anaves moltíssimes vegades al límit, no? I aquests jugadors pues, que vingués un d'Andorra. Ara ja d'Andorra jugar contra una selecció gran és normal, però a aquella època, al començament, per un tio com el Figo, que li vingués uno d'Andorra, que ell venia aquí a sacar-se 4 fotos i a comprar quan tenia lliure amb el Barça, li donés una patada, no li agradava, no? I bueno, la veritat que amb els anys doncs, entres en la normalitat que t'hi portes bé en gairebé tots. Jo recordo d'aquells anys molt els partits inicials. Recordo aquest de Sant Denis, recordo que veu jugar 0-2 amb Ucraïna el primer partit gros aquí al Comunal. Amb Rebrov i Shevchenko. Rebrov i Shevchenko. És que la davantera tirava de cul, eh? Feien por a la Champions amb el Dinamo de Kiev, imagina't. No, la davantera tirava de cul, bueno, i va ser Shevchenko. Va ser pilota d'or amb els anys. Correcte. En aquella època no era tant, però va ser pilota d'or. Recordo el partit Andorra-França, a Montjuïc, va ser. Que van marcar el 80 i tantos de penal. Penal de Frank Lebeuf. Que aquella Eurocopa... Recordo que entre tu i el teu germà veu embolicar a Dugarry. Què va passar en aquella jugada? Bueno, la típica de que... Però és verbal o és una pessigada o què li veu fer? Jo crec que va... És que no me'n recordo, és que fa molts anys. És que veu anar tu i el teu germà... Vam anar allà, pues, la típica, que anaves allà... Dos velociraptores del Jurassic Park allà... Al final és el que deia el Miluir, no? Pobre Dugarry. Tot aquell temps que no estiguessis jugant era temps que passava, perquè la diferència entre una selecció com nosaltres i una d'aquelles... l'actual campiona del món en aquell moment era molt heavy. I bueno, vas lo típic a buscar-li, no, havia fet una falta o alguna cosa, vam anar allà a dir-li que la falta, imagina nosaltres allà dient-li que hacía haciendo falta, quan nosaltres fèiem 300.000, i amb una d'aquestes va perdre una mica el cap, va empunyar així amb un germà, lo típic, vam exagerar, perquè al final... El teu germà l'havien matat en aquell moment. Sí, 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 però bueno, van jugar amb 10, tu, i per nosaltres jugar contra 10, pues, quasi que és millor.
I al final ells van passar canutes. Aquell partit, si no arriben a guanyar, no es classifiquen a l'Eurocopa, que van guanyar. O sigui, és veritat, si no arriben a marcar aquell penal, i aquelles mans tan absurdes de, bueno, del Fran Ramírez, quan jugues a Andorra, és el futbol. Hi ha moments que estàs sobrepassat i fas coses que quan les veus amb el temps dius, esto hice y esto, però és la sensació d'angoixa o si les seleccions realment volen apretar, no tens res a fer. I quan hi ha seleccions tan potents que apreten, França li va fer 12 gols a Gibraltar ara mateix, perquè té un entrenador que els entre cometes obliga que apretin a les altres seleccions, no? Que no fa falta, perquè si està muerto, ¿para qué lo voy a descuartizar? No? És que l'àlbum de cromos de futbolistes que tu has jugat en contra d'ells és una barbaritat, Ilde, és que és una barbaritat. Mira, no ha jugat contra Messi. No, aquest no. Aquest no. És mira que ha jugat contra categories inferiors del Barça, però no... La veritat que és l'únic així que... Però amb tot el que has fet, i és una mica curiós que no hagi jugat mai contra Messi. És l'únic jugador que, bueno, que et sap greu no haver jugat, però bueno, no em queixaré pas. Anem a complicar una mica la conversa. Jo somric quan recordo tot això, perquè jo estava orgullós de com plantàveu cara, però tu saps que el discurs sobre el futbol ha anat evolucionant i s'ha anat formant, i tu saps que hi ha gent que té un gust sobre el futbol que... Tota aquesta agressivitat, tot aquest desig, tota aquesta competitivitat que vosaltres mostraveu així per minvar la nostra inferioritat, que era molt alta, hi ha gent que no ho aprova, això. Hi ha gent que no li agrada, ja ho saps tu, que pensen que el futbol només es pot jugar d'una manera i que ha de ser una manera distingida. Què penses d'això? Jo penso que el futbol és un joc i com és un joc tu pots jugar amb les armes que tens, amb les que pots, no? I moltes vegades quan tens molt poques armes, doncs has de portar altres que potser no són tan espectaculars, les has de portar més al límit per mirar d'apropar aquestes diferències. A vegades doncs nosaltres a Andorra doncs moltes vegades no érem violents, perquè evidentment a la mínima que et passava a Andorra te n'anaves al carrer, però sí que bueno, anaves al límit del reglament, no? perquè el jugador de bon nivell que digui, ara estic jugant contra un d'Andorra, no em faré mal aquí, que la setmana que ve jugo la Champions contra... Li fa mandra. Li fa mandra. Jo crec que a molts jugadors de gran nivell, i quan li diuen de jugar contra l'Andorra, és com quan jo jugo amb l'Andorra i he d'anar a jugar contra, tot el meu respecte, és contra un equip de categoria inferior d'un poble d'aquí de la proximitat, fa mandra. Fa mandra perquè el que a tu te pone és jugar contra... Els grans partits. Clar. I a ells això, pues, imagina, jugar contra Andorra. I vas allà i arribes aquí, veus el camp, i ja te viene el bajón d'azúcar. Pues que hi ha tertúlies de futbol que jo escolto que, parlant del futbol, que sembla que estiguin parlant d'una operació de... No sé... Bueno, a mi m'ha passat. Jo, Disseccionen les accions del futbol i jo penso, bueno, al final el futbol és una cosa més abstracta, més dúctil, més flexible, no? Però últimament ja... recordes, crec que era un ajudant de l'Espanyol, sí, que va fer unes declaracions en un descans, un ajudant de Luis García, que penses, bueno, tot això, tio, el bloque medio, el bloque bajo, el repliegue, no sé què, ostres, tio, relájate, no? Al final és futbol. Bueno, al final és tot el mateix. Estàs d'acord o no? Sí, totalment. Ens estem tornant una mica bojos amb això. Jo ara l'any passat em vaig treure el UEFA, bueno, ho fas aquí a Andorra, però amb la Federació Espanyola, hi havia moments que jo li deia al professor, li deia, però és el curso de futbol, esto, no? Perquè començaven a parlar i digo, esto es latín, no entenies res. Al final és el mateix, el que passa que hi ha molts tecnicismes i moltes coses que sembla que estan parlant de la gran cosa, però és l'ABC. Al final, bueno, tot evoluciona i ara se li ha canviat moltes coses. A més, sempre hi ha gent que té la intenció d'inventar el que està inventat i va massa allà. Quin és el millor company que has tingut mai jugant, el jugador més bo amb el que has jugat? Meu? Sí. Hòstia, n'he tingut uns quants, N'he tingut uns quants, però bueno, no es coneixerà ni el Tato aquí si parlo. Digue'm un, que no coneguem, però no me'n diguis 5 o 6, però un sí. Bueno, jo de companys, per exemple, així coneguts aquí a Espanya, Rubén Castro. Home. Jo, Rubén Castro, pues, vaig estar a les Palmes amb ell i són aquells jugadors que et fan millorar, perquè estàs jugant als partidets curts, als entrenos amb ell i no hi ha manera. Te les enxufa igual i tu venga una altra vegada i molt talent, no? Talent natural. Sí, és que, bueno, un tio que crec que és dels màxims golejadors de la història del futbol espanyol no és casualitat, no? Tarmana, potser? Sí. És de la Isleta, que és un barri de les Palmes. Però aquest ha tingut problemes... Bueno, quan coneixes la seva realitat i sort que... Jo vaig coincidir amb els tres germans a les Palmes. Eren tres germans i vaig jugar amb els tres. I, hòstia, sort que tenia algun dels germans que l'aconsellava, perquè era... Però vaja, jugador diferent, això que diguis, dels que has jugat, Rubén Castro. Sí. I de la selecció, el jugador més bo que has jugat? De la selecció, el jugador més bo que has jugat? Sí, has jugat amb tants?
Jo crec que ha anat per èpoques i per posicions, no? Jo a dia d'avui considero que el millor pelotero que hi ha aquí és el Marc Pujol, no? És el tio que bueno, sí. El Marc ja fa dies, hasta quan jugava jo amb la pilota és l'únic jugador que li dona criteri a la cosa, no? Que saps el que fa. Llàstima que al Marc li ha faltat doncs, un pamet d'alçada, jo li dic nano carinyosament, però bueno, saps que... Encara quan... hi és, als 40 anys. Sí, però jo li dic, nano, alárgalo hasta que puedas, y si me superas, y hasta los 50. Perquè jo quants en té, 41 o 42? Sí, no ho sé, ja em perdo. Però sou més o menys d'una quinta similar, no? Sí, jo crec que és un parell d'anys més petit que jo. Jo et diré el jugador que més m'ha agradat de tota la història de la selecció que jo hagi vist. Ai. A veure, em llegeixes la ment o no? Que va, soy malísimo en eso. No? És dels antics, eh? És de l'època inicial. I mira que n'he vist, eh? Juli Sánchez. Hòstia, el Romario se calma. Sí. Hi ha jugadors que per tu són una debilitat i no saps mai per què, i aquest home era la meva debilitat. Tu tenia una manera de protegir la pilota, tenia... una trapelleria, no sé, per mi era un jugador molt especial. Un jugador de carrer, s'acalma, ell al camp d'allà es passava hores, però el que passa que el Juli, els problemes de lesions que ja el primer partit ja de la selecció va tenir, el va limitar moltíssim, però jo crec que el Juli és un dels jugadors que jugant molts anys a la selecció, perquè està més d'anys en la selecció, no se li ha tret el rendiment que se li podria haver tret, perquè és un nano, a més dels implicats, d'aquells que... Juli, has de fer això i ho farà, i t'ajudarà, i sumarà. Allò que deien dels boxejadors libre per libre, lliure per lliure, el millor futbolista que hem tingut mai a la selecció deu ser Lucendo, jo crec. Lucendo, esa izquierda espectacular. Estàs d'acord o no? Sí, per talent natural, igual que tu deies Rubén Castro. Per talent natural, sí. Lucendo. Però el millor jugador, la meva debilitat, allò que diguis, aquest jugador és la meva debilitat, Juli Sánchez. Sí, Juli... Però bueno, és que... I la teva? Quina seria la teva? Bueno, has dit Marc Pujol, ja m'has dit Marc Pujol. A mi Marc Pujol com a pelotero, però després, hòstia, el que m'ha donat a mi, pues, un jugador com el Juli, el que m'ha donat a mi, pues, el Coldo quan jugava de porter, o mon germà allà de central, o la Yala a la banda, o el Ramírez, o el Chema, és que jo guardo magnífics records de tots. Bueno, perquè... i després, passats els anys, hi ha un futbolista que no l'hem tingut més, ja sé que esteu discutits, però que és... El Justo ens permetia aguantar la pilota, saps? O sigui, un futbolista d'aquests, amb el que s'ha millorat en defensa, ens donaria una mica de pausa bueno, per jugar una mica més. I això no és gens fàcil. Deu ser molt difícil de trobar, perquè no recordo un altre que hagi tingut la patxorra aquesta per jugar al centre. Potser el Marc Pujol és el més assegurat. Jo sempre poso en context, no? La selecció aquella del principi, el jugador que a menys nivell havia jugat fins a segona B. Clar, eren jugadors professionals. Posa Justo, Lucendo, Emiliano, Toni Lima, mon germà, tots els altres a l'Andorra jugàvem a segona B. Vale? Que jo havia debutat ja amb l'Andorra a Copa Catalunya en 16 anys. Hòstia, però clar, no teníem... en comparació era res. No tenies ni... Bueno, sempre poso el típic exemple, no? Allà el dia abans del partit, si t'assentaves a la taula dels veteranos, que pues, mon germà, Justo, Coldo, Lucendo... I tu ja callat. Jo pillava l'ampolleta de vi. Saps el que vull dir? Tu vasito de vino perquè és el que es portava fa 30 anys al futbol. Ara està prohibidíssim. Ara sí, impossible, perquè si no, al dia següent no vas a poder fer un canvi de ritmo. Que bueno. El dia després del partit igual et deixen veure una copeta de vino. No, ara que va, ara batuts de tots els sabors. Però aquella selecció amb els mitjans, i tu abans anaves a jugar contra una selecció, jo que sé, amistoso contra Azerbaiyán, és que no sabies res d'Azerbaiyán. No se sabia si jugaven amb 3 defensas, con 8 delanteros o con... Ni on estava. No sabia, però també miraves al mapa, hòstia, Azerbaiyán està aquí, està lejos. I ara saps de tot, viatges amb molta comoditat, ha millorat moltíssim, ha evolucionat com evoluciona tot. Jo també et dic dels meus anys al bàsquet, i ho puc explicar una d'anècdota, Zilda, que són de tronxar-se. Ah, però és que... De dir, aquest equip fa això, i això, i reguet això, i sobretot no ens pot passar, comença el partit i fan aquella jugada, Correcte. I te la fan exactament com ha dit l'entrenador. Així pots dir, t'ho havia dit, de l'altra manera dius... Sí, bueno, però te la fan igual. Jo què vull saber. Perquè la fan ben feta, perquè la fan ben executada, sí, i són molt bons. Sí, però si tu saps, si t'agafa Cristiano, saps el que farà. Exacte. Però no pots parar. Però bueno, tens molts mitjans que abans no teníem i que sempre m'ha quedat aquell dubte d'aquells jugadors que, a la meva manera de veure, tenen més qualitat perquè han jugat a més nivell que molts dels que hi ha ara.
I el que dius tu, ara, pues, evidentment, falta gent, pues, Lucendo, Justo, gent al mig del camp, aguanti la pilota. Bueno, t'hauré de fer alguna pregunta més polèmica per acabar, però és que jo sabia que passaria això, portem més de 50 minuts parlant de futbol, que jo sabia que passaria això. Ara mateix a mi hi ha una cosa que em molesta del futbol, mira que m'agrada el futbol, a mi m'agraden fins i tot els partits dolents de futbol. Una estoneta els miro, eh? El que em molesta últimament és que és molt dels entrenadors, Sil. Ara mateix tu ja ho deixaves lliscar una miqueta amb tot això de la informació. Els equips s'assemblen molt, cada vegada més. Poden tenir una miqueta de segell, jo no dic que no, però hi ha situacions de partit, això de que dèiem ara del repliegue, el tal, el bloc, no sé què, les posicions, com ho deien això? Les altures. Sí, les altures. Les altures. El jugador és a esta altura, l'altre, penso, ostres, tio. Ni el mateix jugador l'entén, ja. Tu veus ara un jugador tancat en un córner, per exemple, i les dues o tres solucions que té són iguals a tots els equips, perquè sí. No perdi la pilota, saps? Aquí hi haurà algú que et donarà suport, aquí també, aquí un altre. I penses, ostres, és que està... com que venen tots d'escola i d'acadèmia, llavors que agafi un jugador i s'empixi dos o tres, l'altre dia li deia al Bercelades en una entrevista. Sí. És molt difícil, perquè té tanta informació al cap de tot el que ha de fer, que és molt difícil que encari amb algú. No, perquè tots fan el mateix, venen, els han fet de, surten de sèrie, no hi ha jugadors de, pues, lo que deia abans del Juli. Juli passava moltes hores jugant doncs, al pati cobert de Sant Armengol, bueno, per això és la meva debilitat. A sa calma, i feia aquestes coses diferents. Ara no ho veus, perquè ara van a entrenar, surten del col·le, van a entrenar, fan lo que li diu l'entrenador amb els conos i no surten d'allí, no? No hi ha la llibertat de pensament que potser hi havia fa uns anys del jugador, no? Jo escriu sempre Valdano, estic molt d'acord amb ell. Massa acadèmia. Sí, evidentment, però és que ara no pots jugar al carrer. Jo abans ens passàvem hores jugant aquí darrere del Bingo Stars, allà trencant fanals i xutant contra les portes de garatge, ara és impossible veure nanos així. A més, com et descuidis, pone que prohibido jugar a pelota, no? O bueno, així es posen a fumar i fer aquestes coses que fan, perquè no poden fer res, però bueno, el futbol ha evolucionat, ara jo cada vegada veig menys partits. Perquè acaben sent avorrits. Bueno, jo tinc un problema que és molt car el futbol, tio. És molt car. No estic abonat al futbol perquè ho trobo caríssim. No. Llavors em vaig afegint o trobant la manera de veure partits, no? O en un bar o d'alguna manera, però no em veig tants com voldria. Jo trobo que és caríssim, tu. 40 euros al mes val el futbol, eh? Bueno, li diguis aquí al d'Espanya, que és barato. Sí, home, sí, pues ja poden dir el que vulguin. No, tu no ho trobes car, 40 euros al mes? És car. Mai, 40 euros al mes és pasta, tio. És car, però bueno... Has d'anar molt sobrat, eh? Bueno, però és que ells van molt sobrat i pensen que tothom ha d'anar sobrat. Vale. Última pregunta. Ai. En quin punt estàs amb la Federació Andorrana de Futbol, ara, a dia d'avui? Bueno, pues... Bé? Cordial. Saps com quan et trobes un veí a l'ascensor i el saludes? O... Sí, no estàs malament. No, a veure, va haver-hi un enfrontament que bueno, ha sigut el moment més fort de la meva carrera, perquè encara no sé avui per què se'n va apartar de la selecció. Però perquè xerren molt. No, però bueno, jo no crec que vaig dir... Jo soc el primer que si sé que m'he equivocat et demanaré perdó, perquè evidentment... Però bueno, a dia d'avui, quan... A dia d'avui no, ja fa molts dies que no es parla, no? Perquè per sort va haver-hi gent a la Junta de la Federació que va fer tot el possible per solucionar-ho. I que és d'agrair perquè no tenia sentit, no, aquest enfrontament, doncs... No el tenia, amb una llegenda com tu no el tenia. No el tenia, i més quan no... Evidentment, jo si hagués sortit ja cagament la puta i dient qualsevol cosa dels directius o de la gent de la federació, ho hagués entès, no? Però se'm va apartar, segons el que em van dir a mi, perquè havia fet una entrevista criticant la federació a un mitjà digital que després s'havia borrat. A dia d'avui, aquestes coses que en internet no se poden borrar les coses, doncs jo ho havia aconseguit fer, que ni los hackers russos. I aquesta va ser l'explicació més verosímil, no? Al final... És un bon tio el Félix Álvarez, no? No t'ho sembla? Jo vaig ser company seu, la veritat que sincerament m'esperava molt més d'ell com a president de la federació. A mi em sembla un bon tio. Sí, jo vaig jugar amb ell i és el que et comento, jo tinc molt bon record d'aquesta gent que començàvem, no? Perquè, bueno, eren exemples i el Félix jugava de puta mare. Me'n recordo agafar la pilota allà al mig del camp, no hi passa que si sortia a l'ombro a l'època. Però jo també, ostres... Jo soc molt exigent, però ja amb mi mateix, no? Però perquè vull que les coses millorin i espero que la gent també sigui exigent amb ells mateixos per millorar les coses, no? I a vegades, hòstia, jo la veritat que quan va entrar el Félix de president, era el primer president que entra a la federació, que era un tio relativament de futbol, que perquè ell havia jugat a la mateixa selecció. Una hora portem. I bueno... M'acaben de dir que portem una hora. Bueno, doncs pues ja fem episodis, tu. I la veritat que, bueno, potser m'hagués esperat... deia alguna coseta més, no? També quan va haver el meu tema, doncs tampoc es va mullar gaire i bueno, jo em vaig sentir molt sol,
perquè bueno, crec que no m'ho mereixia, no m'ho mereixia. I, no, no t'ho mereixies, no t'ho mereixies. Bueno, però noi, es va complicar i es va emmerdar tot tant... Bueno, hi ha persones que bueno, són així, no? Tenen por a lo desconocido, potser tenen por a Lima perquè, com dius tu, són molt, molt exigents, però jo tot el que faig pel futbol del país és perquè millori, no? Si jo vull que es creï una associació de futbolistes és perquè els nanos que venen de fora no marxin d'aquí... Com està això? Bueno, pues estem treballant ja fa molts anys amb el silenci i ajudant els nanos que tenen molts problemes. No, no és un disbarat els quartos que hi ha a la Lliga Nacional de Futbol perquè vagin 15 persones a veure els partits? Bueno, és un disbarat moltes coses. No sé, seria, pregunto, eh? Seria per fer aquí un altre capítol. Però bueno, això és el que m'ha portat problemes? Potser sí, no? Però la veritat que jo vaig crear l'associació de futbolistes amb la idea d'ajudar, perquè... Tu m'has de venir un dia a explicar això de l'associació al programa del matí de la ràdio, ara però ja, no... Ja hem quedat però, avui, ja la pròxima passarà. Però no vols, perquè no tens ganes de liar-te més. No, no tinc ganes de liar-me, no. Jo vaig crear l'associació, bàsicament, perquè quan vaig tenir estar a Espanya i Itàlia vaig tenir problemes econòmics i de pagaments de club, i els que em van ajudar van ser les associacions de futbolistes. I jo el que volia a casa meva, els nanos que marxaven d'aquí, que molts, pues, com el veterano o el referent acabem donant-me la pallissa a mi, escrivint-me a xarxes socials, demanant-me ajuda o què podíem fer, doncs que marxessin d'aquí dient, hòstia, pues Andorra, pues, el club m'ha tratat mal, però el país, hòstia, m'han ajudat el màxim possible. Mm-hmm. I aquesta és la idea, no vaig ni contra la federació ni molt menys, és més, nosaltres sempre intentem que col·laborar. Anar de la mà i col·laborar pel bé del futbol del país. Jo dic, a vegades... No sempre, però a vegades les coses són el que semblen. I si això és una bombolla, perquè us sembla que és una bombolla, que hi ha molts diners, que hi ha molts jugadors que s'estan guanyant la vida amb el futbol i aparentment des de fora no sembla que l'estructura sigui prou sòlida per aguantar tal quantitat de diners i al final hi ha parts que queden pel camí, com el rigor, com el tracte al futbolista. El rigor vull dir el rigor professional, és a dir, que tinguis unes condicions dignes de vida, de cobrament, molts casos, sanitàries... En molts casos no hi és, aquesta. Clar, perquè no et prenguin el pèl. A vegades les coses són el que semblen, i si passes per davant d'un camp i no tenen ni sponsors, ni aficionats, ni, i dius, i tots es guanyen la vida, i són professionals d'això... Malviuen, molts malviuen. Clar, però llavors aquí hi ha alguna pota que no va bé, o sigui, la cadira, per alguna banda, està coixa, perquè les coses són el que semblen. Llavors, si jo ho veig, que no estic... Vull dir que jo passo per davant i són els meus ulls aficionats a l'esport els que ho veuen, doncs qualsevol que estigui posat a la federació això ho veu. Sentit comú. Això mateix, però el dia que hi hagi un follon, tu ja ho sabies. I no és una sorpresa. Ha passat sempre això. Però seguirà passant. Sí, seguirà passant. Mentre no posin unes garanties més extremes, això seguirà passant. Bueno, s'ha de controlar molt més moltes coses perquè no passi. I la requeta última. És només una felicitació, que crec que te l'ha fet extensiva a molta gent, per aquest projecte tan bonic que tens amb el meu jugador favorit, Juli Sánchez, que és Gol Solidari. Quanta pasta haureu tret per projectes solidaris a Andorra? Ho teniu comptat? La veritat que no, perquè... Bueno, però és una barbaritat, eh? Entre pasta, però la veritat que com tot això és altruista i només la persona que era el Jordi Collado, que és l'utiller de l'Andorra, que porta les... Que és un tio molt maco també, no? Un tio molt maco també ens ajuda molt, que és l'únic que veu algo de calé, perquè evidentment porta les xarxes socials, porta internet, subhastes, ho porta tot, i tampoc ho feia de bona fe, però evidentment vam haver d'ajudar-lo. Perquè jo he muntat iniciatives solidàries al bàsquet, sé el que costa arribar a les quantitats que tu has aconseguit. Anem de puto cul, la veritat. I vosaltres heu aconseguit quantitats brutals, sí, brutals. Sí. Per entitats del país, a més a més. Nosaltres mirem de fer-ho, evidentment, està en Javi Saviola i mirem de fer coses. Quan ell marxa a Argentina, pues, igual fa una compra allà per alguna escola i pues, col·laborem nosaltres, no? Però nosaltres mirem d'aquí de fer el país. Passa que a vegades se'ns va anar de les mans que fèiem aportacions massa altes a certes associacions i ara pues, la nostra política ha canviat, no? Mirar de donar una miqueta a totes. Pinduletes. Sí, perquè al final feies molt esforç per una, però deixaves moltes coses, però al final és molt de temps. És la més llarga que he fet, em sembla. El de fons, no sé què dir-ho a Quintana, però jo crec que sí, que és la conversa més llarga que he tingut. Jo sabia que aniria per aquí. Has estat bé o no? Sí, sí, jo estic sempre bé. Has estat a gustito? Sí. No m'he passat? No, no t'has passat i no t'hagués dit de no a res. Company, que ja saps que m'ha agradat molt tenir-te aquí. A mi també. I res, no sé què faràs en el futur. No sé si tornaràs al futbol d'alguna manera. No, sembla que aquí per Andorra no sóc gaire ben vist, o sigui que... Bueno, les coses canvien. Quizá, com diuen a Itàlia. Les coses canvien. Cuida molt, Hilde, i gràcies per venir. Eh? Gràcies a tu. I a vosaltres, gràcies per haver escoltat, per haver vist, per haver-vos quedat amb tot el que hem dit de la vida de l'Ildefons Lima. Jo m'ho he passat bomba i espero que
Si una petita part de vosaltres ha vibrat com jo, l'entrevista funciona segur. Fins a la propera, que vagi molt bé. Adéu. Adéu.